El Luis és molt sociable, la veritat és que jo el coneixia d'abans ja, de l'època a l'Ajax, i tenia molt bona relació amb ell, i la veritat és que és un molt bon nano i no té cap problema en aquest aspecte. Sí, home, segur, per això l'han fitxat i per això han cregut que era el davanter que havia de venir, no? Jo crec que el Luis té moltes ganes, després d'aquests 2 mesos que no pot jugar, i aquests 2 partits que ha jugat ara li han vingut molt bé per estar ràpid amb l'equip i posar-se bé en forma. He tingut poc, algun partit que ha jugat amb nosaltres, que hem fet, però bueno, se'l veu bé. Evidentment que són 2 mesos sense competir, no és el mateix entrenar que competir, però crec que aquests partits que han anat fent amistosos amb nosaltres i aquests 2 amb la selecció li poden anar molt bé per començar. Bueno, home, jo crec que se'l tindrà en compte, tot i que, torno a repetir, són 2 mesos i els altres companys, però la veritat és que ara potser sí que porten més ritme, però segur que si li dona algun minut estarà bé.